Bon dia, avui us parlaré de l'apostrofació. L'apostrofació és un tema molt senzill i espero que us quedi tot clar al final d'aquest vídeo. Bé, comencem amb l'article el. L'article el s'apostrofa davant de paraules que comencen per vocal o H, per norma general, per exemple, l'estiu o l'himne. També s'apostrofa davant les xifres que comencen per vocal a l'hora de llegir-les, per exemple, l'1, l'11, etc. I per últim també apostrofarem davant de sigles que comencen per vocal inicial pronunciada. Això vol dir que apostrofarem totes les sigles que comencen per vocal inicial escrita i també aquelles sigles que comencen per consonant escrita però que a l'hora de pronunciar-les comencen per vocal. Per exemple, l'FMI. Quan no s'apostrofa l'article el? Bé, tenim tres casos. El primer d'ells és quan la paraula comença per consonant. El segon cas és quan la paraula comença per una I o una U consonàntica. Una paraula comença per vocal consonàntica quan la primera lletra és una I o una U seguides d'una altra vocal. Dos exemples de paraules que comencen amb aquestes vocals consonàntiques són el iogurt o el wombat. No apostrofarem tampoc davant de paraules que comencen per H aspirada. Aquestes paraules venen d'una altra llengua i el seu son ha sigut adaptat a la nostra. Per exemple, el hippie o el hawaià. Bé, ara passem a l'article la. Crec que és més fàcil d'entendre si comencem amb els casos en què no s'apostrofa. Al igual que l'article el, no apostrofarem la davant de paraules que comencen per consonant i davant de paraules que comencen per I o per U consonàntiques. No apostrofarem tampoc davant del nom de les lletres, per tant no direm mai l'M o l'S, sinó la M, la S, etc. Bé, i per últim, no apostrofarem mai davant de paraules que comencen per I, U, àtones. Això vol dir que la síl·laba tònica no és la primera, d'acord? És molt important que us recordeu sempre d'aquesta norma, ja que és la que més errors causa. Aleshores sí que apostrofarem l'article la davant de paraules que comencen per vocal o H, sempre que no estiguen dins d'aquest grup que acabem de comentar, per exemple, l'última. També apostrofarem aquelles sigles que comencen per vocal inicial pronunciada, al igual que l'article el. I per últim apostrofarem totes aquelles paraules que comencen per I, U tòniques, és a dir, paraules, la síl·laba tònica de les quals és la primera. Per últim parlaré sobre l'apostrofació de la preposició de. Crec que és la part més senzilla del vídeo i com ja sabeu, generalment s'apostrofa davant de paraules que comencen per vocal o per H. Quan apostrofem aquesta preposició? Bé, quan la paraula comença per consonant, per descomptat, quan la paraula comença per una I consonàntica o davant del nom de les lletres. En la resta de casos sempre apostrofarem la preposició de. Bé, quins són els errors més comuns a l'hora d'apostrofar? El primer d'ells és apostrofar davant de paraules femenines que comencen per I, U àtones. El segon error més comú és no apostrofar les paraules que comencen pel prefix negatiu a. I els últims dos errors és no apostrofar davant de les xifres o sigles que comencen per vocal pronunciada. Pel que fa a la resta de normes, crec que són molt senzilles i per tant vull que aneu amb compte sobretot amb els últims casos que acabo d'esmentar. Com a conclusió, el que a mi m'interessa sobretot és que recordeu els casos que us he posat al final de la presentació, ja que considero que són els més problemàtics.